contra el tancament d'unitats hospitalàries i l'allargament de les llistes d'espera a la sanitat pública. Contra la massificació a les escoles per manca de professorat, que farà augmentar el fracàs escolar a Catalunya. Contra les taxes a la formació professional i la continuïtat dels barracons per la paralització de les construccions escolars. Contra el retard en la tramitació d'expedients i subvencions. Contra la reducció de llocs de treball que afectarà la qualitat dels serveis que rep la ciutadania. Contra la reducció de la vigilància contra incendis dels nostres boscos. Contra la reducció del control sanitari dels aliments. Contra les retallades als ajuntaments que afectaran els serveis socials, la neteja viària, les escoles bressol, les residències de la gent gran i la seguretat ciutadana. Contra la retallada als centres d'atenció a la infància i a la gent gran. 14 d'abril, mobilitza't contra les retallades. El 14 d'abril, mobilitza't contra les retallades a la plaça Sant Jaume a Barcelona a les 6 de la tarda. El 14 d'abril, mobilitza't contra les retallades a la plaça Sant Jaume de Barcelona a les 6 de la tarda.